Red Bull Fluptag és un esdeveniment organitzat per la coneguda marca de begudes energètiques, en el qual els competidors intenten fer volar aparells construïts per ells mateixos i que no poden fer més de 10 metres ni pesar més de 150 quilograms. S'organitzen diverses localitats del planeta, però les imatges que estem veient són de Viena, la ciutat més gran d'Àustria.